televisiva, Josema Soler, que este matí m'ha dit: ai, els desitjos dels oients són ordres per a nosaltres. Sí, senyora Carolina, sí, senyora. Molt bé, molt bona vesprada a tots, què tal com esteu? Sí, senyor, són ordres per a mi, els desitjos del personal, dels parroquians i parroquianes. Bé, això i els... desitjos de la meua millor amiga, la hipoteca, jo vull dir, així s'ha de fer el que el personal mana, diga, lo que ella diga. I ens sol·licitaven conèixer un oient, la nova programació de Canal 9, la nostra televisió, ens hem posat mans a l'obra i hem pensat, qui ens podria informar al respecte? Sí. Una xicota molt guapa, més guapa que un sol, clar que sí, bona persona, millor professional, que ens ho explicara bé perquè estigui acostumada a contar-nos les notícies. A parlar, no?, davant del públic. Sí, que avui ella ja ha manejat cel i terra per poder estar esta vesprada amb nosaltres, perquè des d'un rato ha d'estar en Alacant, pues sí. La millor torreta és la que ha manejat ella, no? I ho hem aconseguit. Estamos en directo. Cara i creu en l'economia. L'objectiu del govern central en l'anunciada pujada d'impostos. Anem a posar-li bona cara a l'operació. I el temporal no sols ha arribat a les nostres butxaques. Comença Notícies 9. I ara prenguem bona nota del que anem a explicar-los. Ho diem perquè les bones notícies pel que fa a l'economia són tan escasses que no hem de desaprofitar-les. Així que el titular és este, els llits. La Generalitat prorrogarà el plan Prevert per a reactivar el sector de l'automòbil i facilitar així la compra als consumidors. Les vendes han pujat un 50% este mes. Manipular. Molt, molt preocupant. Prepareu-se. Les veuen hores, la veritat és que molt, molt convulses. La revolució o el revolt informatiu on s'ha despertat és els tribunals. Per les seues portes han entrat polítics importants. Què coses? Escolten bé. La pluja caiguda en les últimes hores ha deixat rastre a gran part de la comunitat. Terrible. Sanguinari. El període més crític, més sanguinari. Imatges realment impactants. Brutalment assassinada. Aquesta pot ser el següent. Alguns inclús pensen que sos escandalós. La veritat és que sí. El cel continua trencant-se literalment a la comunitat valenciana amb una intensitat que, male, jo diria que ratlla entre l'espectacularitat i la violència. Escolta, les intencions de l'oratge... Què els sembla? Unes imatges molt lamentables. Però atenció, perquè n'hi ha dades també molt més alarmants, inclús. Els delictes, atenció, han pujat fora un 4%. Atenció, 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 és un autèntic mal de cap, absolutament desesperant. Maribel Vilaplana, bona vesprada, benvinguda. Hola, al Coses Maribel. Que passen. No penso tornar a dir atenció, sí, ni la veritat mai en la vida. No, però això és el senyor Soler, que ha anat agafant trossets. Ahí sempre vas fent un muntatge. Sí, però n'hi ha 20.000 atencions. Sí, senyora, perquè tu dius molta atenció. Ja m'he donat compte. Coses tenen fora de compte. Coses que passen. No, és que l'atenció és molt important per a contar les coses. Sí. Bueno, benvinguda al programa. A vosaltres, la veritat és que estic encantada i apurada, perquè no m'he fet... Manipular.